La plaça Serrat i Bonastre ha estat el punt de sortida de la manifestació de l'1 de maig a Granollers. Un centenar de persones s'han aplegat per commemorar el Dia del Treballador en una jornada que enguany s'ha organitzat de forma unitària amb altres entitats. D'aquesta manera, la CNT, la CUP i la PA, entre d'altres, han unit forces en aquesta jornada reivindicativa. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, havien convidat a assistir a la manifestació de la tarda a Barcelona. A Granollers existeix un teixit social de moviments socials prou important i per nosaltres doncs era important aprofitar això, no? Llavors la convocatòria ha sigut bàsicament unitària. Realment, perquè avui és el dia de la classe treballadora i els problemes relacionats amb l'habitatge, els problemes de no poder pagar les hipoteques o no poder pagar els lloguers, estan relacionats, molt relacionats amb la situació de la classe treballadora avui per l'atur, per la precarietat i per els salaris de misèria. Home, el que reivindiquem és el mateix que reivindica és tot l'any. Estem en contra del treball precari, contra l'atur, contra la baixada de sous, dignitat, reivindiquem dignitat i els nostres drets, els drets que ens han tret i més, que volem. La manifestació ha creuat el centre de Granollers fins a la plaça La Porxada, on s'han llegit diversos manifestos a favor de la millora de les condicions de feina i dels drets dels treballadors. A més, ha estat molt criticada la suspensió per part del PP de la llei per afrontar l'urgència social en el camp de l'habitatge.